Accés al Portal de la Memòria és una iniciativa organitzada amb l'Ajuntament de la Pobla i Participa. I bueno, la finalitat és una mica recuperar la història del poble, totes aquelles històries, anècdotes i vivències que han anat passant al llarg dels anys i que si no es fa res, vull dir, es poden acabar perdent amb la gent que les ha viscut. I bueno, vam dir de començar amb un tema que jo penso que toca a molta gent del poble, que era la fàbrica de Calvic. Jo aniré fent preguntes una mica perquè cadascú vagi explicant i la gent pugui entendre, els que no ho van viure, doncs què va ser Calvic i què va representar, que hi havia més de 100 persones treballadores. I llavors els nanos eren bèsties de càrrega, Bèsties de càrrega eren llavors. Perquè aquesta fàbrica anava llogant tot la gent que sortien del col·legi, doncs cap a la fàbrica. I això era un continu. I és clar, jo podem vaig fer un any de nano. I en acabat, doncs, ja et posaven amb alguna especialitat que volguessis fer. Més o menys potser preguntaven què et faria gràcia. Els uns els teixits, els altres a la confecció. I jo, els teixits, no ho sé. Com que la mare havia sigut teixidora i l'havia passada molt negra, perquè llavors unes trencades d'agulles a les màquines, i la mare era molt responsable, era la mare però era responsable, i inclús a casa arribava a vegades plorant, ui que he tingut una avaria, que se m'han trencat tantes agulles, i això no em va fer cap il·lusió de demanar per ser teixidora. I mira, llavors cap a la confecció. Quantes hores feia? 10 hores, poder? O... No, 8 hores. Vam trobar una notícia, i va haver-hi una vaga l'any 32, perquè feien 10 hores i demanaven fer 8 hores. I 70 dones van parar, sí. I el primer biquini que van fer va ser, bueno, molt, molt gros tot ell. I n'hi va haver una que va dir, oh, jo me'l quedaria. I li va dir, amb el llopar se li vendria, I se'l va quedar. Se'l va quedar. I s'hi banyava, que sí? I ja ho sabem nosaltres, sí. encara. Sí, va començar a fer sobres del setmanal i coses d'aquestes anava fent, sí. Sí, sí, ja començava a tocar això, sí. I després, no sé, apuntar, per exemple, el gènere que teixien els teixidors, els paquets que feien, els hi apuntàvem en una llibreta, les quantitats de peces que havien fet cada dia. Això, cada dia havia d'anar fent això. Un tip de passar i pujar escales i fregar, i bueno, i quan vaig arribar aquí a la Pobla, no, vaig néixer a Vallbona. Sí. Quan vaig tenir a vora 15 anys, vam venir. I només feia que plorar. M'enyorava. I després la primera feina que va ser de nano, quan la Teresa ho ha dit, que ens donaven un cabàs així, i quan havien, les treballadores havien fet, havíem d'anar a recollir totes les coses que havien deixat a terra. Procuraven, no deixaven gaires, però en deixaven fils, retalls... Sí. Era bon encarregat el Jaume o què? I a la fàbrica, per combinar la maternitat, hi havia alguna facilitat, per exemple, si algú estigui a tal... Sí. Durava un any de lletament. Ah, sí? Sí. Podies anar a casa. Quanta estona et donaven? Em donaven mitja hora... Mitja hora o tres quarts, no me'n recordo quan ens donaven, per sortir a donar a mamà, mitja hora, oi? Jo amb les dues grans, totes dues, hi vaig anar. Sí, tant al matí com al tard us deixaven sortir. Sí, donaven sortir, això mateix. I el tema de les baixes, els embarassos, tot això, com funciona? Jo, gràcies a Déu, no vaig tenir cap pega, oi? Vull dir, dintre de tot, vaig anar treballant fins l'última hora, i hem acabat, doncs, com... I a més, esclar, la meva situació era que hi treballàvem tots dos, el meu marit i jo, i vam treballar sempre, tots els anys que vaig treballar jo, el meu marit també hi va treballar, i el meu marit és el que ha dit el Jaume, s'estava al magatzem. Vull dir que nosaltres la vida la vam passar tots dos allà a la fàbrica de Calvic fins que van a plegar. Jo ja dic, vaig a plegar una miqueta abans perquè vaig tenir la Sílvia, però el meu marit també va esperar a l'última hora com ja es va acabar.
Quin any van començar els piquis? Això va ser més cap aquí, ja, no? Sí, sí, ja, cap al 70 o així, oi? Estava patentat i va ser... Només el podien fer que dir que estava patentat. Vale. Només que és una mica el més especial que feien, no, els piquis. Bueno, jo vaig fer piquis i després vaig anar a planxar també piquis. Sí, amb la mà sí que està allà. Era molt bona treballadora, però molt xerraire. No es podia parlar, no es podia parlar. No, quan van tancar. Que llavors va posar ell indústria a casa seva. Sí. O sigui, entre dos no es podia parlar. No. I sí que era treballadora, però també era molt xerraire. I sempre havia d'estar al tanto que no m'enganxés. Deia, ves que ve l'home, ves que ve l'home. Oi que dèiem, ves que ve l'home. Que ho dèiem, ves que... No, ves que ve l'home. I acabat, doncs, bueno, vaig dir... A mi em van posar de seguida confecció. Hi havia unes finestres, hi havia unes finestres que es veien els horts. No, mira tot. I m'emparrava allà. Em diu, i com estava emparrada aquesta zona? Corre, corre, que ve l'home, recony! Acabava a baixar i mirava el Joan de Cal Carbasser com era l'hort, bueno, anava a passar els dels horts. Coses de canalla, ben bé, coses de canalla. Això que quan vaig començar a Calvic, vaig començar una mica amb por perquè no sé si era la meva mare o algun avi que em deien ai que hauràs de netejar les escopideres de Calvic. Perquè us en recordeu que molts anys enrere hi havia escopideres i com que em fan tanta mania les escopirades, pensava reina sentíssim a quin merder. Això ho recordo. Les màquines de teixir fèiem sedalina i quan s'embotia i fèiem una trencada d'agulles et cridaven al despatx, menys guapa t'ho deien tot, i et castigaven a la cosí una setmana. I allà veies la teva àvia no perquè no estava baix, la Consuelo. Però dones d'aquesta edat que pobretes cosien a dalt i se sentien humillades i ploraven tota la setmana. A mi m'ho van fer una vegada i jo vaig protestar i defensar els meus drets i em van castigar 3 dies a casa sense sou. I si hi ha una anècdota de la teva àvia, que era molt eixerida, ella cosia dalt, allà on hi havia el tallador, les màquines de cosir, ella cosia forats. I l'encarregat hi tenia una taula de despatx amb una tarima, que quedava alt i d'allà ho dominava tot el cotarro. I que llavors allà ningú parlava, hi havia un silenci sepulcral. Però com que no et podia prohibir cantar, la teva àvia cantava una cançó, que si voleu us la cantaré, i deia, en el convent de San Francisco, batu a Déu, batu a listo, varen fer una professó, 4 putes i un cabró. I ella anà cosint, l'acabava per un cantó, la començava per l'altre. I s'estava tota la tarda cantant aquesta cançó. L'encarregat la mirava per sobre les ulleres, però no podia dir res. Tota l'estona. I era com una manera de dir, et putejo, una protesta.